Déu vos guard. El primer dels 10 manaments el va resumir Jesús dient: estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima i amb totes les forces. Per una mentalitat moderna en què qualsevol manament jeràrquic es posa en qüestió, no és fàcil acceptar aquesta sentència. Pot algú manar que l'estimem encara que aquest algú sigui Déu? No és l'amor un acte gratuït que no pot ser la resposta a un manament? Justament Déu és l'únic que pot demanar-nos això, perquè els seus manaments no treuen la nostra llibertat, que és un do seu. La prova més clara que no s'imposen la tenim en la nostra experiència, que podem desoir-los i podríem pensar: no passa res. Però la veritat és que sí que passa. Passa que quan rebutgem els seus manaments ens ferim a nosaltres mateixos, ens rebutja el seu amor, actuem en la nostra contra. Henri de Lubac, un dels més influents teòlegs del segle XX, va afirmar: no és veritat, com es diu a vegades, que l'home no pot organitzar el món ignorant Déu. El que sí que és veritat és que, si prescindeix de Déu, l'únic que pot organitzar és un món contra l'home. Fins aquí Henri de Lubac. Les tiranies del segle XX, particularment el nazisme i el comunisme, són una prova històrica irrefutable, una demostració gairebé científica d'aquesta realitat. Per això, arribat el moment, es van enfonsar amb estrèpit. No van comprendre l'ànima humana. Al segle XXI, i particularment a Europa, el perill podria anomenar-se humanisme ateu, una manera de pensar i de fer que no perseguiria tan brutalment la religió, però l'aniria relegant a l'esfera del privat. La manifestació més clara la tenim en el desig d'establir per llei la supressió de tot símbol religiós, inclòs el crucifix, en qualsevol espai públic. El que en el primer precepte del decàleg Déu mana sense imposar, algunes lleis tracten de fer-ho invisible per mitjà d'una imposició, que no es noti en l'àmbit públic que som en un país de tradició i majoria cristiana. La llibertat religiosa en què a vegades s'emparen les normes legals ha de suposar el respecte a les persones que tinguin qualsevol religió o cap, però no pot ser motiu d'obligar que ningú pugui manifestar-la fora de l'àmbit de casa o del seu temple. Això no seria una manera adequada d'entendre la laïcitat, que és una conquesta positiva de la Il·lustració, sinó que suposaria caure en un laïcisme dogmàtic, una religió d'estat, que afectaria les persones en un dels drets fonamentals. L'Església ha demanat perdó per interpretacions abusives que caldria situar en el seu context històric, que la van portar a actuar amb falta de caritat contra els qui no professaven la fe. Alguns van interpretar en algun moment que Déu havia d'estar per damunt del César i, d'aquesta manera, havia de convertir-se en el seu braç executor, imposant-se la llibertat de les consciències. La societat s'enfronta actualment a una possible coacció sobre aquestes consciències, ara a càrrec dels qui legisten sense tenir-les en compte. Estimar Déu de veritat amb tot el cor, primer principi cristià, no ha d'espantar ningú. És la garantia més gran de respecte envers totes les persones, perquè passen de ser ciutadans a ser germans. Adéu-siau.